M'agrada el menjar d'intimitat, amb cuina servida al tast, de plats que em són grats. Una mescla de sabors apol·linis i dionisíacs. Enyore la taula compartida, amb cirera i maduixa servida. Saborisc la família amb menges en comunió. Dolç, salat, àcid, amarg, de plats servint n'estic. Quan sóc amb la família total, trobe cuina de tots els tasts. Tant si m'agrada com si no, me l'empasse amb te i poliol. Pots compartir-lo i subscriu-me. Facilitaràs la difusió.